abans no n'hi havia de joves orquestres. Inclús crec que no hi havia ni el concepte mental de jove orquestra. M'agrada molt treballar també amb les orquestres de joves perquè d'alguna manera és la continuïtat de tot un esperit, de tota una energia que es va donant i que és fonamental també de cara al futur de les orquestres del nostre país. Vull dir, s'ha de treballar la base, no únicament a nivell de qualitat tècnica instrumental, sinó també en el concepte de la música en el conjunt. Doncs l'orquestra s'estructura en diferents seccions, una secció de, diguem, de nois que comencen, són els nois més petitets, que la porta la Maria, la Maria Geli, i diguem els objectius principals d'aquesta secció és fer aprendre a llegir el gest del director, aprendre a fer els compassos d'espera, aprendre conceptes formals de l'actitud dels músics davant del fenomen musical del concert, també tocar les peces adequades als seus nivells, però bueno, sempre que es pugui aprofundir al màxim doncs, amb el treball musical, però clar, el treball musical queda sempre condicionat al nivell que ells puguin tenir com a instrumentistes. Després hi ha una segona secció, que és la secció Ficaris, que és l'orquestra de corda, que ja la porto jo, i una tercera secció, que és la secció de tramuntana, que la porta la Mercè. La secció Ficaris i la secció tramuntana es complementen i quan treballen conjuntament, és l'orquestra simfònica. I el que fem és, per una banda, un treball simfònic, amb el qual s'ha de treballar els balanços dels instruments de vent, més els instruments de corda, un llenguatge molt més gran en quant a densitat sonora i en quant a matisos i colors sonors, però hi ha les dues seccions per separat per poder treballar els problemes específics de cada una de les característiques dels instruments. A partir de la gent que tenim, analitzem quin és el nivell que hi ha i el que s'hauria d'assolir durant aquests 9 mesos i en funció d'això busquem un repertori. Avantatges són moltes, la veritat, perquè l'activitat musical, jo cada vegada que hi penso una miqueta em sorprenc, no? de les avantatges que pot aportar la pràctica de tocar un instrument, a nivell doncs, de desenvolupar la creativitat, l'expressió, el coneixement d'un mateix. De treballar amb equip, de prendre consciència de la importància del que estàs fent individualment pel bé del grup.
I allà on arribem és el màxim, no? Sempre en funció de la gent que hi hagi aquell any. És una orquestra de joves, els joves van aprenent, arriba un moment que en saben molt com a joves i aleshores deixen de ser joves, i també anem de nous, i cada any és una mica fluctuant. Aleshores el que s'intenta és agafar-los al principi del curs a un punt i estirar-los al màxim fins al maig, i quan arriben al maig, doncs que es noti realment un treball. En el fons, és com un cuiner, vol que el plat que està preparant sigui el més gustós possible. On estàveu? Impossible que un estudiant pugui tocar la música de Harry Potter o la marxa Radetzky o la dansa macabra fins que estan al mig de l'orquestra, fan el treball dies, setmanes, mesos i s'aconsegueix. Thank you.